Mai no ha estat. Cavaren per trobar una llàgrima habitable, un lloc fet clovella on aixafar entre dos dits les puces del demà. Sega'm la corona dels cabells, em deies, cansat de cavar, amb la suor que t'omplia el palmell relluint el mànec i cada parpella. Aquest cap mai no ha estat honest, i m'ensegaves. Aquest cos mai no ens fou temple, i cavàrem fins a trobar un pensament impressionable. Temps. Entre les columnes, entreveia llençols de mar. S'assecaven. Havia de caminar dies per banyar-se de cos sencer. Si no quedava mar, ell no hauria pogut tornar. Ho sabia. Entre les columnes, ella entreveia siluetes de peixos agonitzant i talls de petxines obrint la sorra, l'horitzó eixut. S'escavà el cos per trobar-hi la memòria. Estirpat el dol, havia de caminar dies per mullar-se dins d'un record sencer. Clan. Vindran els centaures, tremolarà la terra. El crit, colant-se com una serp entre les peulles. Vindran a violar la reina, a demanar el rescat de l'embaràs. Udolaran les pedres trencant-se. És cosa d'híbrids presenciar tragèdies, és cosa d'amfibis no immutar-se. Vindran els centaures, aixecaran la pols. Els ulls drets davant del sexe vedat, embogirà la reina i cada pensament custodiat. És cosa de les murades prenyar-se de temps, és cosa del sol ser impassible. Vindran els centaures, usurparan el ventre, habitaran el buit. A dintre. A les palpentes resseguies les parets, ensopegaves. Aleteig, marques d'urpes i l'onada que de cop es trenca. Et cercaran els germans i les nimfes per besar-te al front, a l'habitació blanca. Animals d'ivori conjuraran més dolor per descobrir-te els ulls dins del ventre fosc. Immòbil, el fred dels àngels. Llavors s'obrirà en canal la balena, oblida les llegendes. Quan es xapi la volta de l'esquelet, t'oferiran un altre món. Llengües. Hi ha una inèrcia sufocada sota els peus de l'estàtua, a la rel fonda de Roser, al plató del matalàs que ens acull el cos. Hi ha una inèrcia que batega en la proximitat del sexe i un pou que ens oferiren en descobrir la parla. Triarem la terra per oblidar l'herència de la mare i plantar-nos al solc de l'amant. La flor. Vam sembrar una flor. Duíem una armadura de metall i ens estava prohibit deshabitar-la. Duíem ulls de vidre i havíem d'anar alerta per no trencar-los. Els secs vivien tots junts a la punta oest de l'illa, a la terra dels ulls esquinçats. Es movien de dos en dos agafats de la mà. Mataven el sol asseguts a la riba, bevien aigua de la mar per acurçar el temps. Vam sembrar una flor. Duíem un empelt a la sina esquerra que enxuclava el nom i les preguntes. Després l'endollàvem a una màquina que adoràvem com a un déu del passat. La màquina s'engreixava mentre nosaltres ens aprimàvem de buidor. Els secs ja tenien la sina esquerra cauteritzada. La cicatriu pareixia una fulla d'heura que intentava enlairar-se i abandonar el cos. A la terra dels ulls esquinçats, estava permès voler-se i penetrar-se, perquè mai no hauríem pogut reconèixer aquells fills com a seus. Però nosaltres no podíem sortir del metall,
Nosaltres, que teníem mirada de vidre, vam sembrar un clavell per veure'l créixer al nostre costat i no va florir mai. Va morir dins de la terra mentre l'empelt enxuclava el perquè. Epíleg. Volia entrar. Em dic temps, deia, i per això no demanava permís. Jo estrenyia fort les cuixes i demanava que em deixés ser fidel. Ell empenyia la clau i repetia el seu nom, temps, deia. Jo, abans, no havia enganyat mai ningú. Ell va desfer la carn i esfondrar el pany, volia arribar. Sóc el temps, deia, i per això era arrogant, per això desconeixia rebuig. Em va prendre amb força. Em va posseir els ulls i els peus. No podràs veure sense mi, a què no podràs caminar? Jo, abans, no havia traït mai ningú. Ell va clavar l'estendard de la seva llei al meu cos i vaig perdre. Ell sabia guanyar. Sóc el temps, anunciava, i em va usurpar. Per això, encara ara, ell sóc jo, ell ho és tot. Per això, des de sempre, som perdedors, som infidels, no som. Les llàgrimes són ocells imperfectes, orfes d'ossos i cera. Dèiem, fins i tot el sol passa, no et preocupis. Dèiem, ningú no s'adona de l'hora exacta en què s'adorm. Has de tenir pietat pel temps, seguíem, amb un somriure lent marcant la pell. I els batecs es perdien a fora. El concert de la terra tinc de les seves pupil·les líquides desaprofitades. Les llàgrimes són camins obligats, dictadors de creus i focs. Aquesta pell que no s'arrenca, aquesta pell que resisteix, aquesta pell que sap de la ignorància que desafia la imaginació, aquesta pell remolcada dins, aquesta pell que no assumeix salmorra, que rebutja sulfat, aquesta pell despietada, retardada, deficient, constant, aquesta pell brot, regurgitació, implicació, aquesta pell que estimula les glàndules, que et permet, que em defineix. Ovidi. Vares creure que era una branca, només una branca, que no feia mal, que no et duia enlloc, que no et marcava, que no, no. Vares pensar que era una branca, que no era de carn, que no feia por, que no feia res, que no. Però després els peus ja no anaven endavant i els bulbs oculars maduraven fruit de foscor. Tot i que fos una branca, només una branca. I tu, pàgina de terra, pensament esquinçat. Tu ja eres més arbre que els arbres. En arribar els nens, recolliren els fruits. Es desferen a les seves boques, tenien gust de cremat. Era una branca, només una branca. I ara ressorgeix, insondable, encara s'alimenta, implacable. A dins, una branca. No era voluntat, no eren falanges. Segueix el cos, bombeja l'arrel. Per fer-te bé i no fer-nos mal. Per servar-te el sol, ajupint-nos a l'ombra. Per donar-te el cos i estalviar-nos el dol. Per no encetar una pell, per no voler-ne el most. Per cada reflex amb la teva forma, per cada arrel dels seus mots. Perquè la nostra mentida traça el teu camí. Arran de terra, les flors. Sota terra, la llavor. La gràcia no demana permís, quan entra dins d'una fera i en roba l'esperit. La gràcia és ignorant,
Es demana si saba, aigua o torta sang genera dins dels cossos a contrapèl quan hi entra sense saber si seran dolç, lletres o silenci el vibrar del seu anhel. La gràcia blava de tan sec mirar va entrar dins d'ella, passió refeta pel verb. A la por li neguen noms i la condemna a ser espina del cervell, a ser agulla d'un cosit que sense fils no perd el tel. Una por transparent, que xoca, que s'enfila, que s'enverga contra el món. És l'esclat del plaer, el naixement de la passió, que adorm la por com un infant, mentre els brots s'alcen deslliurats i degoten veritat. Quan un riu et surt del cor, torna prec per les entranyes. Quan el semen de l'al·lot i reconeixes la font i el gorg de la ballada. Si a la cova de la sang hi pouen les mirades i cada fluent em deixa antic, fuig als peus de la muntanya. Si per Cardà es fa la vida, quan em separi de tu, a l'escala dels ulls faré la morta.